El cas de la Suïssa ha sigut un cas que per nosaltres és d'una gravetat extrema, ja que es tracta d'una condemna a presó de 6 sindicalistes, 6 persones que estaven en les concentracions defensant els drets d'una treballadora que va tenir problemes amb una empresa, i en les negociacions amb l'empresa, l'empresa no s'avenia a negociar res, i per tant es van fer servir les eines de pressió que tenim durant la nostra acció sindical, qualsevol sindicat, qualsevol treballador organitzat, i que ens atorga la llei de llibertat sindical poder fer aquestes manifestacions, vagues, concentracions, etc. Tot degudament autoritzat per la delegació del govern en el seu dia, el 2017. Doncs bé, això és un atac absolut a la llibertat sindical i al dret a defensar-nos dels treballadors i les treballadores. I considerem que això és un afront, és una provocació i és un pols que ens fan a la classe treballadora. Com podem imaginar que si nosaltres anem a les concentracions, a les manifestacions, a les vagues, per defensar-nos de situacions en les que l'empresa no sabe a negociar, en les que l'empresa ens planteja un article 41, que és una modificació substancial de les nostres condicions laborals, com podem plantejar-nos sortir d'aquestes situacions si no tenim les eines de pressió i que les podem fer servir lliurement sense que pesi sobre nosaltres cap amenaça de que podem anar a la presó perquè un jutjat de no sé on resulta que es salta tota la llei orgànica de llibertat sindical i ens acusa a títol personal d'haver organitzat allò a títol individual. Això és un atac a la democràcia i a les llibertats de tots els treballadors i les treballadores per poder-nos defensar. I a més hem de tenir en compte que encara la legislació actual en matèria laboral encara està en un desequilibri de forces en les negociacions amb l'empresa, ja que hi ha situacions en les que l'empresa només establint un període de consultes, després unilateralment pot executar les mesures que ella consideri. Ens trobem amb això, amb el cas dels ERES, en el cas dels articles 41 de modificació substancial de les condicions de treball, i altres situacions en les que la balança de forces no és equitativa ni s'ha arreglat encara aquesta situació. Per tant, reclamem que hi hagi l'indult d'aquestes persones, que es deixi de fer un atac d'aquest nivell a la llibertat dels treballadors i les treballadores, que es modifiqui la legislació per equilibrar les forces, que en aquest moment encara no estan del tot equilibrades, i que es derogui la llei Mordassa, que encara segueix existint en aquest país. Des de l'UGT fem una crida a totes les persones, a tota la classe treballadora, perquè el dia 18 no només ens manifestem, no només ens concentrarem i ens unirem per defensar les 6 de la Suïssa, ens reunirem i ens manifestarem per defensar el dret a defendre'ns lliurement sense que pesi sobre nosaltres una amenaça d'anar a la presó. Això és el que nosaltres cridem. No passaran.